Els cinemes Atrium i l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca t'ofereixen Parla'm de Vos, una programació de cinema d'autor i de qualitat en versió original subtitulada. Els dimarts en tres horaris, dos quarts de sis de la tarda, 8 del vespre i dos quarts d'onze de la nit. Hi ha un preu especial, 4,50 euros. Cada dimarts, als cines Atrium Sant Andreu, Parla'm de Vos. La temporada de Parla'm de Bosch, les projeccions de pel·lícules en versió original subtitulada, s'arriba a la fi de la seva temporada. Aquesta part final del Parla'm de Bosch està fent una aposta per cinema d'autor 100%. O sigui, estem parlant de pel·lícules que en aquesta darrera tongada, aquest mes, són pel·lícules de circuits molt, molt independents i molt minoritaris. Això permet a la, als cinèfils i cinèfiles de Sant Andreu veure pel·lícules que no tenen una distribució força gran. Encara resten tres pel·lícules per projectar-se. El regidor de Cultura, Juan Pablo, ja es destaca aquestes tres pel·lícules. Vam començar aquesta setmana amb La xica desconocida, que és una pel·lícula eh, francesa de dos germans, els germans d'Arten, que són dos directors de molt de prestigi, que han guanyat en diverses ocasions eh, la Palma d'Oracans i que explicava una història doncs, amb aquest caire social, amb aquest caire reivindicatiu, eh, reflectint les desigualtats socials que, que que viu Europa en aquests moments. També tindrem a eh, la setmana que ve, el dia 13, una proposta eh, anglesa eh, d'un àmbit més, més minoritari de William Oldbroy, que es diu Lady Macbeth. Fent especial èmfasi en que per primera vegada es projectarà una en versió original eslovaca. I tanquem el 20 de juny també amb un idioma nou, que és l'eslovac. És una pel·lícula eh, d'Eslovàquia, que es diu La professora, una pel·lícula que ha guanyat m, diferents premis, que té molt de prestigi, que és una pel·lícula de moltíssima qualitat i que explica doncs, la història d'aquesta professora en aquest país, reflectint doncs, eh, aquesta, aquesta part de, de l'educadora com a reflex de la pròpia societat eh, eslovaca i, i és una pel·lícula que també té una, una distribució petita, per tant té molt de mèrit, que Sant Andreu de la Barca pugui oferir aquestes pel·lícules. La temporada tornarà al setembre, arriba l'estiu i arriben les grans produccions preparades per ser estrenades en època de vacances. Ara arriba una nova etapa cinematogràfica, l'etapa de l'estiu, dels blockbusters, de les pel·lícules massives, de les pel·lícules de cara infantil, i per això doncs, també creiem que aquest tipus de cinema no és tan adequat per l'estiu, per això s'atura el mes de juny i tindrem juliol i agost per planificar la, la propera temporada. Setembre, els cinemes àtrions tornaran a ser les sales protagonistes de la cultura cinematogràfica en versió original. Y yo cada vez que me preguntan cómo me entero de lo que pasa en el pueblo, ¿sabes lo que digo? ¿Qué? Puedes verlo en Facebook o Twitter, pero recuerda, te informas en Andalucía Televisión.